Doncs a un mes de la cimera del G20 ens hem trobat avui aquí, perquè a més demà i demà passat hi ha la trobada dels ministres de tots els estats que formen part del G20, perquè una de les coses que volem que acabi sent una realitat en aquesta cimera del G20 és l'aprovació de la taxa Robinhood, aquesta taxa que grava les transaccions financeres i destina els diners que treu d'aquest gravamen a combatre la pobresa i el canvi climàtic. Llegim ara tot el document del que estem fent aquí i comença. L'Aliança Taxa Robinhood, integrada per més de 200 organitzacions en 25 països, concretament Espanya, per Ayuda en Acción, Farmamundi, Inspiration, Interpon Oxfam, Plan International en Espanya, Plataforma Acción para la Salud Global, Save the Children i el Banc de Recursos, juntament amb la societat civil, exigeix als líders europeus i del G20 la posada en marxa d'una taxa que gravi les transaccions financeres per finançar polítiques socials aquí i als països més pobres i a combatre les conseqüències del canvi climàtic. A un mes de la celebració de la cimera del G20 en Cannes, volem enviar un missatge clar als líders presents en la reunió dels ministres de Finances del G20 reunida avui i demà, i als líders de la Unió Europea a Brussel·les, que reuniran el 17 i el 18 d'octubre per reclamar la implantació de la taxa Robinhood. Reclamem l'aplicació d'una petita taxa del 0,05% sobre les transaccions financeres internacionals. Amb aquesta taxa, Espanya podria recaptar més de 6.300 milions d'euros l'any. El pes d'aquesta regulació afectaria bàsicament els intermediaris i els operadors professionals, ja que quedarien excloses les operacions minoristes. Per tant, l'esforç no recauria sobre la ciutadania en general. Reclamem que els fons recaptats es destinin sempre a reduir les desigualtats socials, tant a nivell nacional com internacional, a combatre la pobresa i els efectes del canvi climàtic, i que siguin recursos addicionals i complementaris als compromisos adquirits de l'ajut oficial al desenvolupament, i que no sigui una excusa per substituir la meta de destinar el 0,7% del PIB nacional a cooperació. Demanem a la ministra d'Economia, Elena Salgado, que sigui valenta i que Espanya es posicioni de costat dels països que donen suport a la implantació de la taxa. I ara fem la inauguració d'aquesta nova borsa, on hi ha una taxa amb el Robinhood i la ministra Elena Salgado.